Què prefereixes? 100.000 euros ara o 1 milió d'aquí a 10 anys? Eva, abans hem dit que una cosa així la discutiríem entre tots dos. Ja, ja, ja. En 10 anys poden passar moltes coses, la gent canvia. Hòstia, un experiment super rigorós. Un complex de tira curta fa manual. És això el que realment...